ahir vaig veure la teva xicota. Xicota? Aquella que vas portar un dissabte a la nit al pis, No precisament per dormir, Si no dones més pistes... Com es deia? Eli? No, Marta? no. Carla? Cris? Eva? Laura? Berta? Aquella que portava un piercing al llavi, com es deia? Vam començar per aquí, home. Marta? Clara? Sara? Cristina? Bet? Aquesta, la Bet. Bet Vidal? Bet Casas? Bet Porta? Millor deixo. Ja no sortiu junts? No, passo de compromisos. Tot i que ara estic amb una que promet. Però és un xic pesada. Te la tires, li menges la figa i ja no te la treus del damunt. Ja saps. Sí. No. No contestes? Què va, passo. Segur que és aquesta pesada. Va, contesta. Va. Hola, preciosa. Sí, jo també estava pensant en tu. Va, para, que em poses catxondo. Compra nata per aquesta nit, que he tingut una idea. Marrana, cotxinota... Sí, un moment. Ja, no teu mare, que si puges aquest fill. Loser! Estàs bé, Jan? Ets un fill de puta! No és per molestar, però aquest series tu. Seràs? No, ets! Ets el meu pare. Va, vine aquí. Vinga, va. Seu aquí. Que em folli la teva mare pel davant i pel darrere amb la mateixa manguera no significa res. Jo no vull ser el teu pare. Ningú podria ocupar el lloc del teu pare. Només vull ser el teu amic. Puc ser amic teu, Jan. Jan, pots venir un moment? Hi ha res que em vulguis dir? No. En Pep ahir fent neteja al teu quarto. Què va trobar? Un porro. Ara resultarà que el meu fill és vegetarià. Què serà el pròxim? T'apuntaràs a manifestacions pacifistes? T'apuntaràs a una ONG? Et faràs creient? Els veus amb qui t'ajuntes són una mala influència. Són els meus amics! I si els teus amics es fan una hipoteca, tu també ho faràs? No! Jan, ets jove, disfruta. Pren drogues, folla tot el que es mogui sense condó, roba bosso a les velles. Si segueixes així, acabaràs pagant una hipoteca, casat, amb 2 fills i un gos que hauràs de treure cada matí. És això el que vols? No. Així m'agrada. Vols que t'ensenyi el dibuix que he fet? Clar, home.
Mira, aquests som jo i tu, i estem pixant en un container. Saps què és el que més m'agrada de tu? No. Jo tampoc. Para! Ja ha marxat en Jan? Què hi fas aquí? No havies d'anar a aquella festa il·legal plena de drogues i alcohol. No hi vull anar! Va, vinga, arregla't que t'hi costuma el cotxe. No penso anar-hi! Ja n'estic fart! No, Doncs fes-me cas! t'ho diu! Fes-me cas! És que t'ho diu! T'ho diu, tu n'ets el meu pare, de veritat! Aquest jovent... Sí, jo també t'estimo. Va. Que sí. Va. Ja n'hem de parlar. No em penso fer un piercing. No és això. Tinc una bona i una mala notícia. La dolenta és que ja no surto amb la teva mare. Sí! No. M'acabes d'alegrar el dia. Però espera, que encara no has dit la bona notícia. Digues. Estic sortint amb la teva àvia. No! En sèrio? Una galeta? Merci. Stepping a stone in, I'm all gone. Give me the tone in, I'm all gone. Yeah, I'm walking. Working in the corner, peeking over shoulders, waiting for my